L'altre dia els hi estava ensenyant a uns amics fotos d'aquestes mogudes que ara són tan populars i es fan tant, fins que crec que va ser en aquesta foto que em van preguntar com feia en Photoshop lo de l'efecte del voltant. I clar, jo em vaig quedar, però si tots aquests efectes es fan des de càmera. I després de la cara de sorpresa que van posar, vaig dir, vale, ja tinc idea per fer un altre vídeo. Per fer aquest tipus de fotos s'ha de baixar la velocitat d'obturació, ja sigui en càmera o en mòbil, a una velocitat de, bueno, jo normalment faig 1/50, però 1/20, 1/40 també surten bons resultats. I després, per fer aquest tipus de fotos, hi ha moltes coses que es poden fer. Ja aquí has de tirar de creativitat. Per exemple, si estàs en un lloc on hi ha molt moviment de gent i vols capturar el moviment, o si hi ha algun objecte que ha de passar molt ràpid per davant de càmera, el millor en aquestes fotos de llarga exposició seria fer servir un trípode. Jo el que faig per reduir el moviment de la càmera és apropar-me-la molt al pit i d'aquesta manera estabilitzo millor. Després, per fer els escombratges, els barridos en castellà, només cal tenir clar el punt on estàs enfocant i en el moment que l'objecte estigui en aquell punt, jo el que faig és disparar amb ràfaga mentre vaig seguint a l'objecte. Per fer el barrido aquest circular faig alguna semblant. Un cop tinc en el punt on estic enfocant l'objecte, faig la foto i en el moment de fer la foto faig un gir ràpid de càmera per tal de difuminar tot el voltant del protagonista de la foto. I després a partir d'aquí ja és anar provant i anar afegint moviments diferents. Com podeu veure en aquesta altra foto, el moviment que vaig fer a la foto va ser vertical i a mig camí vaig canviar cap al costat. Però això al final és posar-s'hi, anar fent proves i a base d'anar provant pots trobar maneres diferents d'afegir moviment a les fotografies.